T'imagines que gairebé no plogués, però quan ho fes tot quedés inundat? El canvi climàtic no s'aturarà sense un canvi per part nostra, i el canvi passa per una nova cultura de l'energia. No cal passar fred a l'estiu ni calor a l'hivern. Ajustem de manera racional la temperatura del termòstat, perquè només si reduïm el consum energètic, si som més eficients i apostem per les energies locals i renovables, aconseguirem frenar el canvi climàtic. Cada bombeta de baix consum, cada electrodomèstic eficient, cada casa ben aïllada i cada interruptor apagat són solucions reals.